No fer totes les vacances de cop, ser positiu i marcar-se un horari abans de començar la feina van ser alguns dels consells que es van donar des del centre sanitari Can Móra de Sant Cugat per superar els símptomes que certes persones pateixen quan han de dir adéu a les tan esperades vacances i incorporar-se al seu lloc de treball. Però en edat infantil també es pot patir aquest estrès postvacacional? Doncs sí, també el tenen. El tenen sobretot els nens que bueno, viuen l'etapa escolar amb angoixa perquè normalment són nens que tenen dificultats d'aprenentatge, dificultats acadèmiques i no guarden bons records de l'etapa escolar. Aleshores, el tornar a iniciar un altre cop un altre curs escolar i deixar les vacances enrere doncs els produeix bastanta angoixa. I com podem motivar els nens a que vegin aquest canvi de forma positiva? Preparis amb una setmaneta o 10 dies abans l'hora d'anar a dormir, l'hora de llevar-se i per una altra banda amb la nostra actitud, no? Una actitud positiva, una actitud de que l'escola va anar a passar-s'ho bé. Els fills prenen com a model els seus pares, per tant és important que aquesta actitud positiva neixi dels propis progenitors, estimulant-nos a que no han de veure l'escola de forma negativa i així agafaran el nou curs escolar amb més ganes.